Si haguéssim nascut a Polònia o a Ucraïna, segurament la remolatxa formaria part del nostre ADN culinari. Aquí, en canvi, durant molts anys ens hem dedicat a donar-la a les bèsties, que també sap una mica de greu. Per això, avui m'he proposat donar-li valor i fer unes remolatxes escabetxades. Vosaltres què? Sou d'escabetx o no? Jo em declaro un fan incondicional. I espereu, abans que us poseu les mans al cap de que fer escabetxos és molt difícil, avui us asseguro que això ho desmentirem. Que faré un escabetx amb només 3 minutets, senzill, amb coses que teniu a casa i, el més important, boníssim. Bé, també és important que ens anirà molt bé per donar una mica de marxa a la remolatxa. Encenem el foc, però volem foc baix. L'escabetx vol calma. Vol calma i vol oli. Perquè antigament això era una manera de preservar els ingredients, però avui, a dia d'avui, té la virtut de que el podem incorporar en plats i donar-li un rotllet gastronòmic, no? Aquesta part blanca de la ceba la posarem en fred perquè vagi fent mica en mica, no volem que ens canvi gaire de color ni la podem saltar. I la part verda la tallarem a juliana pel final. És el moment de posar-nos els guants, perquè la remolatxa, a mi m'agrada dir, que és un ingredient de mínims imprescindibles. I ara us preguntareu, i això, Arnau, què carai vol dir? Doncs que per començar, l'hem de tocar al mínim imprescindible, perquè és punyetera i taca. Té aquesta virtut. I l'altre mínim imprescindible és que, en aquest cas, aquesta remolatxa ja l'he comprat cuita. I, per tant, també l'haig de coure al mínim imprescindible. Tot i que tingui aquesta mala premsa, que no és veritat, és un ingredient que a mi em mola, perquè al final té aquest rotllet dolç i amb un escabetx la fa la companya de viatge ideal. Va, doncs un cop ja l'hem manipulat, guants fora, i ara fixeu-vos que la ceba ja s'ha estovat una mica. Doncs senzill, tenim la base d'escabetx, només ens faltarà afegir-hi el punt de vinagre. Els escabetxos tenen aquesta virtut, que és que conserven les coses, però que a mi personalment m'agrada perquè tenen aquest punt envinagrat. I que el podeu anar modulant. És a dir, al final podeu fer servir un vinagre més o menys fort, en funció del que us agradi més, o el podeu fer servir més o menys quantitat, en funció de si voleu un escabetx més canyero o més suau. Jo ho he fet a ullímetre, que a mi això de l'ull se'm dona de conya, però una mica seria una part de vinagre per 3 d'oli, el que jo he fet servir avui. I una altra cosa que han de portar els escabetxos són espècies. Aquí podeu jugar. Jo avui vaig pel camí curt i posaré una mica de pebre blanc. Doncs la remolatxa cap dins i senzill, ja està. Una miqueta de sal. 3 minutets i ja tindrem l'escabetx, la remolatxa escabetxada, de fet, llesta. I ara sí, anem a la cosa potser menys usual de la recepta d'avui, i és que muntarem nata. Què? Farem postres? No. Farem una crema agra, que us haig de dir que no és la primera vegada que la fem, aquí al Cuines, però que té molt de rotllo i de seguida us explico el per què. Perfecte, doncs va, nata muntada i ara és el moment de la crema agra, que l'aconseguim afegint-hi cítrics. Primer la pell,
Feel like the least of all your problems. You can't reach me if you wanna stay up tonight. Stay up at night. Like green lights in your body language. Seems like you could use a little company from me. I tot seguit també el suc, tant de la llima And figured out like you say. Don't waste a minute. com de la llimona. Aquest mateix suc també l'aprofitarem per afegir punts cítrics al nostre escabetx, que mireu, ja el podem parar. For 3 nights at the motel under streetlights in the city of palms. Call me what you want when you want if you want. Perfecte. And you can call me I el que us deia, aprofitem aquesta mica de llima i de llimona nights at the motel under streetlights in the city per donar-li una mica més de rotllet a l'escabetx. when you want if you want. And you can call me names if you call me up. I can't fix each and all your problems. I'm no good with names or faces. She sent me naked pictures from her neck down to the waist. I get my feelings involved. She stopped returning my calls. The flaws turning to walls and barricades. And Us ensenyo com emplataré aquestes remolatges escabetxades. I can't make you call or make you stay or take you off a pedestal. So I get lost in modern music, watching movies, talking to the walls in my room, walking through the halls in my head, just trying to make sure it all makes sense. I ain't made of money, maybe someday you can take it from me. I'm up too late, thinking about you, and MIA for 3 nights at the motel under streetlights in the city of palms. Call me what you want when you want if you want. And you can call me names if you call me up. I ara recuperem aquella mica de ceba verda que hem picat abans, juliana. Call me what you want when you want if you want. And you can call me names if you call me up. I des d'aquí reivindiquem la remolatxa, que és bona, que és dolça, que és llampant i que es fa en un pim-pam.